Fa unes setmanes es coneixia la notícia que l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, serà el candidat a la reelecció com a primer edil del PSPB-PSOE de Sueca en els pròxims comicis locals de 2023, després que fa uns mesos el mateix Vázquez va anunciar la seva retirada com a secretari general de l'executiva del partit. Tots els partits tenen dos vessants, la vessant orgànica, en la qual jo vaig estar 10 anys de secretari general i en el seu dia vaig decidir pegar un pas enrere per a que altra gent portaren el que és el partit, perquè volia centrar-me més en el tema institucional com a alcalde, i l'altra, la vessant, com acaba de dir, de l'Ajuntament, la institucional. Per tant, en el seu dia jo ja vaig pensar que era un moment de transició, que així ningú deu d'estar així de per vida, que tots tenim, políticament parlant, la nostra data de caducitat, però en el tema institucional, la gent del partit, molta gent al carrer i la meva família me pegaren aquesta xicoteta espenta per a poder tornar a presentar-me com a candidat a l'alcaldia sueca, si així ho estimen les urnes i la ciutadania, per supuestíssim, perquè ha sigut una legislatura especial, per dir-ho d'alguna manera, una legislatura que ens ha portat molts problemes i molts palos a les rodes per les circumstàncies que tots coneguem, i en aquesta conjuntura a mi i a tots els que estem en responsabilitats en l'Ajuntament se'ns ha quedat curt a l'hora de realitzar certs projectes, ja no per acabar-los electoralment i buscar el rèdit electoral, que no és així. Més que res perquè hi ha projectes que encara s'han de començar i tal, i nosaltres dins d'aquesta responsabilitat sí que voldríem posar-los en marxa i després, si la ciutadania opta per altres persones per a governar, almenys tindre aquests projectes que pense que seran un benefici per al col·lectiu en general, tindre-los ahir i que en el temps se finalitzen. Des de Sueca Televisió hem volgut conèixer els motius d'aquesta decisió personal i professional de continuar al capdavant de l'alcaldia de Sueca. Jo, personalment, com a funcionari de carrera que soc, jo sempre he tingut una vocació pel servei públic i ser alcalde del meu poble, per a mi, no un orgull orgullós, és un honor ser, i per tant vaig a jugar aquesta carta, perquè sempre diuen que per a un alcalde com a mínim té que hi haure 2 legislatures per a poder fer coses per al seu poble. Jo en el seu dia, quan me vaig implicar en unes sigles i en un projecte, me vaig implicar per millorar el que n'hi ha i no per ser alcalde ni tindre la consideració d'alcalde. El meu objectiu principal és que Sueca avance, que Sueca prospere i que Sueca, en les idees que nosaltres portem, tinga una referència i una imatge, tant interior com exterior, millor de la que tenia. I per això ha sigut el tornar-me a presentar. De cara a maig de 2023, Dimas Vázquez ha anunciat que si aconsegueix la reelecció com a primer edil, seguirà apostant per un govern de participació amb els regidors i regidores electes dels diferents partits en els pròxims comicis locals. La meva idea, i la dic així, davant d'aquestes càmeres de televisió local, és continuar fent partícips a tots els regidors que puguen eixir de les urnes en el 2023. Si sóc jo la persona que té que tornar a ser l'alcalde, tornaré a intentar fer aquell govern de participació que farem en el 2019 i, per tant, tornaré a oferir responsabilitats a tots els partits que hagin eixit de les urnes, a excepció d'algunes línies roges de partits extrems que tots coneguem i que ahir sí que no jugaríem en aquesta baza. Però tot l'altre sí que pense que la meva obligació seria tornar a aquest model. Pense que és un model que a nivell local no se fa política estatal ni autonòmica i que per a mi en concret el meu projecte és Sueca i les sigles del meu partit són la ferramenta, però per a mi sempre està el projecte per damunt de
de la ferramenta. Per tant, vaig a seguir treballant aixina i el que li agrada, assistic. El que vegueu és el que n'hi ha i el que no li agrada, ho sé molt. Una vegada decidit el cap de llista per optar a l'alcaldia en les pròximes eleccions, es constituiran unes primàries per conformar la resta de la llista de regidors i regidores que formaran part de la corporació municipal si així ho desitja la ciutadania. Nosaltres, al tindre un partit per dalt, el tema federal regula tot el que és el procés de candidatures. En el seu dia, el federal va estimar que tots els alcaldes que volgueren repetir tenien l'opció de repetir, sempre que volgueren repetir, i a partir d'ahir, del 2 cap arrere, n'hi ha que fer unes primàries. Nosaltres som un partit que, per el tema de la igualtat, tenim una llista cremellera. Per tant, nosaltres el que farem a nivell local, farem unes primàries de la gent que vol participar en aquesta candidatura, se farà una votació i a partir d'ahir se reordenarà i se presentarà la candidatura. La Biblioteca Municipal de Sueca acollia dijous passat la presentació del llibre Costera Amunt, un escrit autobiogràfic, l'autor del qual, Robert Sánchez, activista polític i social des de jove, va estar acompanyat pels seus companys i companyes del moviment Pense Pensions Dignes. La presidenta del col·lectiu a Sueca, Pilar Medrano, va presentar a l'autor que es va desplaçar a la nostra localitat per donar a conèixer el llibre que ha escrit on fa un recorregut pels seus 78 anys de vida, narrant les seues experiències personals i reflexions per millorar aquest món, com va ser represaliat del franquisme o com es va comprometre amb l'esquerra transformadora i amb diverses organitzacions socials progressistes i solidàries. Jo he tingut una vida gens fàcil i des de ben jovenet vaig estudiar batxillerat com vaig poder, vaig estudiar la carrera de mestre com vaig poder de manera autodidacta i pronte i ningú me va posar una estora roja per a que jo passara i me lluirà. Entonces, tot va ser difícil. Pronte vaig començar a rumiar que el seguit d'experiències fotudes per les quals he passat en estos 60 anys, algun dia ho tenia que explicar. No com una evasió personal, sinó perquè pense que de l'experiència d'altres també s'aprèn. Tan sols siga per a corretjar, per no clavar la pota. D'això va el llibre, explicar les experiències per a que la gent en traga algun profit i després, una miqueta de descans després d'una vida llarga i complicada que s'explica en llibre en tercera persona i en clau d'humor. Ahí no hi ha autobombo. Una vegada jubilat, Robert continua amb l'activisme en defensa d'unes pensions dignes i públiques, fent costat a moviments socials com el que manifesten els seus companys de Pense Pensions Dignes. M'he divertit molt implicant-me, involucrant-me en més d'una història i en més de 100 històries. Una de tantes és efectivament la coordinadora de pensionistes de jubilats i en això estem. I Pilar Medrano, que aprofite per a dir-ho, que se ho mereix, una persona magnífica, abnegada, intel·ligent i treballadora, se va oferir en la medida de les seues possibilitats, perquè toca moltes històries. En fi, i així estem, gràcies a la seva actuació. El llibre Costera Amunt, que consta de 240 pàgines, ha estat editat per l'editorial Sunya i el poden trobar a la venda en la pàgina web de l'editorial per 15 euros en forma paper i per 8 euros en forma digital. Divendres a la vesprada, les falleres majors de Sueca, Clara Boix i Aitana Atsuar, van rebre per part de la corporació municipal i en nom de tots els suecans i suecanes unes pintes daurades que porten gravat l'escut de la ciutat per tal que puguen lluir-les en la gran quantitat d'actes als quals hauran d'assistir durant aquest any. Aquesta és una iniciativa de l'actual equip de govern que es va realitzar per primera vegada per a les falles de 2020
i que a causa de la pandèmia s'ha hagut de posposar fins a les falles de 2023, en repetir en el càrrec les predecessores Alicia Falcó i Elena Montpó. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, va tindre paraules d'agraïment cap a Clara i Aitana per la seva implicació en assumir aquesta responsabilitat al temps que els va desitjar un any inoblidable junt a les seues Corts d'Honor. Per la seva part, la regidora de protocol, Celia Beltrán, va explicar que fa 3 anys, quan es va iniciar la legislatura, el president de la Junta local va suggerir la possibilitat que l'Ajuntament fera un obsequi a les màximes representants de les falles de la ciutat, com ocorre en altres localitats. I la Junta de Govern local va secundar aquesta iniciativa i a la fi de 2019 es van entregar les primeres pintes. A més dels familiars de les falleres majors, les seues Corts d'Honors i representants de la Junta local fallera de Sueca, l'acte va comptar amb la presència d'una gran representació de la corporació municipal. Avui acomiadem l'octubre més càlid dels últims 70 anys i de moment pocs canvis s'esperen. La setmana comença amb ambient boirós i alguns núvols al cel, però sense perspectives de pluja i amb temperatures altes per a l'època. Demà ens espera un dia de Tots Sants de mànega curta, perquè després d'una nit de temperatures suaus a la costa i fresques per l'interior, al centre del dia tornaran a pujar, quedant entre els 25 i els 27 graus a la major part d'observatoris. I per als primers dies de novembre tampoc veurem canvis importants. Cal esperar més núvols i algun ruixat dimecres en punts de la costa que afavoriran un descens de les temperatures, però dijous, en bufar el ponent, els núvols passaran de llarg, quedant l'atmosfera més neta i les temperatures més altes. Divendres l'oratge serà estable, però en bufar el vent més del nord, les temperatures seran de nou un poc més fresques. Dissabte passat, a la capella del Col·legi Les Salesianes de Sueca, l'Orfeó Sueca va oferir un concert dins els actes de la campanya València és música, un projecte de la Diputació de València que potencia l'actuació de les bandes de música i altres formacions culturals valencianes per les diferents ciutats del nostre territori. Avui acabem amb un resum d'imatges i d'aquesta actuació. Els esperem de nou dimecres. Que passen una feliç festivitat de Tots Sants. Adeu!